Top 7 llocs del carrer Tallers. El primer lloc que en trobo és Revolver Records, mítica i clàssica botiga de discos on pots trobar CDs i vinils de quasi tots els estils, més centrada potser en el rock i moltes de les seves variants. En segon lloc, Foto Boada. Aquí tenen càmeres analògiques, digitals, antigues i també càmeres i cartutxos de Super 8. En tercer lloc, em vaig topar amb aquesta botiga de roba de segona mà, el que abans era el Flamingos. Mateixa essència, mateixa olor característica i coses prou interessants. Bonus, aquí va viure Roberto Bolaño, escriptor xilè conegut per novel·les com Los Detectives Salvajes i 2666. En quart lloc, a Ubisa, botiga d'instruments amb guitarres, baixos, pedals i moltes coses més relacionades amb el món musical. En cinquè lloc, Danani. Què dir d'aquest local? Pizzas a 3,50, bona qualitat i un clàssic que mai ens cansarem de recomanar. En sisè lloc tenim el Narín. Bons shawarmes, bons falafels i una terrassa molt privilegiada. Per acabar, la meva preferida, el 79. Botiga mítica de cinema on pots trobar un piló de pel·lis, sèries o dibuixos en DVD de totes les èpoques i gèneres. Què creus que m'he deixat? Quin és el teu lloc preferit de Tallers? Et llegim!